cigarreta electrónica s'ha comercialitzat com a producte de consum, no és un medicament, no és un producte que hagi seguit les pautes que fan els medicaments per demostrar la seva utilitat. De manera que ara per ara és un producte de consum. És un producte de consum darrere del qual hi ha les empreses del tabac, bàsicament, que són les que comercialitzen. No s'ha demostrat que la persona que ho faci servir cigarretes electròniques deixi més fàcilment o ajuda a deixar. No s'ha demostrat això. I el que està demostrat, i actualment sembla que està bé, és evident, és que la cigarreta electrònica, bàsicament la que s'està fumant és la persona fumadora, que algunes cigarretes no les fa i les substitueix per cigarreta electrònica, que per cert és molt més cara que la normal. En la qual cosa, la meva recomanació és que si no l'han provat, que no la provin. I segon, hi ha encara molt per estudiar, molt per veure si aquests dispositius són segurs, si no a la llarga tindran alguna conseqüència per la salut. Això s'ha d'estudiar molt més.